Holanda, al nord-oest d'Europa, entre Bèlgica i Alemanya, és famosa pels molins de vent, les tulipes i els formatges. A Holanda, Països Baixos, viuen les persones més altes de tota Europa, però no es nota perquè quasi tot el país està per sota del nivell del mar. Aquesta característica tan peculiar i de la que n'estan tan orgullosos també els manté en alerta. Sense un drenatge constant de les seves aigües i la protecció dels seus dics, el país s'inundaria. Amsterdam està a un pas de casa nostra, a 2 hores d'avió. A part de l'avió, també pots arribar en tren. Trigaries unes 19 hores fent transport a París. Per carretera, des de Barcelona, hi ha 1.530 quilòmetres que es recorren en unes 15 hores. Tenir cotxe a Amsterdam és, a més de car, tot un luxe. Aparcar al centre costa 3,60 euros l'hora. Si no fas cas al parquímetre, la policia holandesa, implacable, procedirà a posar-te un cep i una multa. Segueix l'exemple, fes servir el tramvia. Amb una ciutat amb 750.000 habitants i 600.000 bicicletes, està clar com es mouen els amsterdamesos. Existeixen 400 quilòmetres de carril bici perfectament identificats i amb la seva senyalització pròpia. Cada any, una grua magnètica rebusca el fons dels canals i treu unes 150.000 bicicletes que molts llencen quan ja no les necessiten. Una nota important, no envaeixis mai el carril bici. Tindries moltes possibilitats de ser atropellat per un ciclista que parla pel mòbil, menja un entrepà i toca ferozment el timbre perquè t'apartis. També és famosa l'estretesa de les cases d'Amsterdam. La falta de sol és una de les raons principals i també que quan més metres ocupen, més impostos s'han de pagar. Així que es construeixen primes, però cuques, amb un tou de detallets. Per cert, existeix una certa rivalitat per saber quina és la més apretada de totes, i nosaltres l'hem trobada. Aquí, al carrer Singel número 7, hi ha la més petita del món. On no passen estreteses és en l'economia. L'holandès mitjà cobra uns 1.500 euros al mes. Una part es destina al lloguer. Aquí, a diferència de casa nostra, ningú pensa que sigui llançar els diners. Fa un temps, llogar una casa al centre de la ciutat per uns 500 euros era relativament fàcil. La immigració i la falta d'habitatges estan disparant els preus. Amsterdam va néixer cap a l'any 1200 en un terreny pantanós a la desembocadura del riu Amstel. Justament en aquest punt, la plaça Dam. Aquí es van construir les primeres vivendes, aixecant dics i drenant l'aigua mitjançant molins. Sembla sorprenent comprovar que els 219 quilòmetres sobre els que s'assenta la ciutat van sorgir del no-res. La plaça queda dominada per... una bastida? Ah, que estan fent reformes. Darrere aquesta bastida es pot distingir el Palau Reial, construït el 1665. Aquesta obra civil de 80 metres de longitud era, abans de ser un palau, l'Ajuntament més gran d'Europa. Lluís Napoleó Bonaparte, anomenat rei d'Holanda pel seu germà Napoleó I, el va convertir en la seva residència oficial al 1806. Al bell mig d'aquesta mateixa plaça s'aixeca aquest monolit de 22 metres d'alçada. És el monument que commemora els caiguts a la Segona Guerra Mundial. En un lateral de la plaça trobem el Museu Madame Tussauds, el museu de cera de la ciutat. I és que la cultura en aquesta ciutat és molt alta, d'aquí la gran quantitat de museus que creixen com a xampinyons per tota la ciutat, uns 40, el major nombre per metre quadrat del món. Com a mostra, les dues joies culturals del país, el Rijksmuseum i el Museu Van Gogh. Ubicat al Museumplein, la plaça del museu, el Rijks, també anomenat la catedral, exposa 5.000 obres de mestres neerlandesos i flamencs. Es va construir al segle XVI per ordre de Lluís Bonaparte per acollir els centenars d'obres que s'amuntegaven al Palau Reial. Just al seu costat, l'altra joia, Van Gogh, el conegut com el Musclo. Ens referim al museu, no al cèlebre pintor. En fi, al gra. La Pinacoteca guarda la major col·lecció de l'artista i algun dels seus objectes personals. A Amsterdam hi ha 160 canals, sobre els quals s'aixequen 1.281 ponts, dels quals 8 són llevadissos.
Per mantenir la ciutat neta i lliure dels mals olors d'aigua estancada, cada nit es tanquen una decena de comportes i es bombegen 600.000 metres cúbics d'aigua. D'aquesta manera, cada 3 dies es renova la totalitat de l'aigua que circula per la ciutat. A sobre el riu Amstel trobem el Magere Brook, el pont més fotografiat de tot Amsterdam. Deu el seu nom a les germanes Magere, que, segons explica la llegenda, vivien separades a cada banda del canal i van decidir unir les seves cases mitjançant aquest pont de fusta. D'això ja fa quasi 5 segles. Amb el temps, el pont s'ha anat eixamplant, però encara s'obre i es tanca manualment. Només 2.500 persones, dels 750.000 habitants que té la ciutat d'Amsterdam, té el privilegi de viure en una casa flotant. Un vaixell amb totes les comoditats d'una vivenda costa uns 400.000 euros. Tot i que el puguis comprar, et serà pràcticament impossible que l'Ajuntament et concedeixi la llicència per atracar-lo al canal. Down and trouble and you need a helping. Anna Frank, una noia jueva, es va ocultar de la Gestapo amb la seva família i uns amics aquí, a Amsterdam, justament en aquesta casa del carrer Prinsengracht. A l'annex secret d'aquesta casa, un espai fosc i gairebé sense aire, va ser on Anna va relatar 2 anys d'un cautiveri terrorífic i amb un gairebé silenci absolut, fins que van ser descoberts el 1944. To brighten up even your darkest nights, you just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running, yeah, to see you again. Winter, spring, summer or fall, all you gotta do is call, and I'll be there, yeah, yeah, yeah. You got a friend. Ens trobem en el mercat flotant de Mamplain, conegut com Flower Market, que traduït de l'anglès vol dir mercat de flors, i es troba flotant al tram més ample del canal Singel. Aquí podem trobar, a part de flors, bulbs per plantar, eines per conrear l'hort, jardineres i també petits souvenirs de la ciutat d'Amsterdam. En els peus de l'església Noeder, coneguda com a Noederkerk, també s'hi fa mercat, aquest d'aliments, cada dissabte de 9 a 5 de la tarda i en aquest mateix emplaçament, els dilluns, al conegut mercadillo. Let's get off, fill up my cup, drink, mazel tov, look at her dancing, move it, just take it off, let's paint the town, we'll shut it down, let's burn the roof, and then we'll do it again, let's do it. Ai, quina pau! Un oasis de tranquil·litat enmig de la ciutat. Aquest pati aïllat, el Beginhof, va ser construït al segle XVI per dones soles, que feien vida monacal, però sense ser monges. A canvi de l'allotjament, s'ocupaven dels malalts i dels ancians. Avui és un lloc força restringit i on no sempre es pot visitar. En el número 34 es troba la casa més antiga d'Amsterdam, aquesta negra, construïda totalment de fusta al 1420 i que milagrosament va ser l'única que va sobreviure als 2 grans incendis que van destruir la ciutat, el primer al 1421 i el segon 30 anys després. Mentre et passeges per Amsterdam és inevitable no mirar cap amunt.
Algunes cases semblen a punt de derrumbar-se pel grau d'inclinació, però estan fetes així a propòsit, Abans d'Ikea, els mobles eren massissos i enormes i no hi cabien per les escales. Els aixecaven amb politges per entrar-los per la finestra. Les cases, lleugerament inclinades, evitaven que els mobles rasquessin amb la façana i així també donar a la casa un aspecte més gran i imponent. Ingeniós, What you do to me, oh, it's what you do to me, oh, it's what you do to me, oh, it's what you do to me, what you do to me.